Digue-me. Tu t'has pensat que som curts i t'has omplert les butxaques amb mentides que ni tan sols tu has cregut. Sóc un pesat i un malalt i ratllo a tots els companys amb històries que no entenen ni els pervals. Vull veure conspiracions i com cauen els sistemes i els estats. Necessito col·locar-me per triomfar. Ets un friqui i un malalt, i et drogues per ser normal. Ets marciano i un cagat, tot el dia vas fumar. Si et pillo l'os ben cagat, sé com l'anar i mentir perquè jo pugui ser mirat. Tinc poques contemplacions, enxufo tot el que em pugui aguantar el cos i maquino que em puc agobiar tothom. Hòstia, ets un friqui i un malalt, i et drogues per ser normal. Ets marciano i un cagat, tot el dia vas fumar. Creo que estamos asistiendo a uno de los días más importantes en la lucha contra la organización terrorista ETA, de la eficacia policial y de la cooperación internacional, y por tanto un golpe muy duro hoy a los estados, las fuerzas y cuerpos de seguridad y la colaboración internacional hacia la organización terrorista. ¡Hostia!